un repàs amb to pedagògic de la vida política en els últims mesos a l'espai del Tarambana, començant amb l'acord de govern entre Convergència i Esquerra, passant per la carta Rajoy i acabant amb la llei de consultes. Vol dir que és la llei que nosaltres volem fer servir per convocar un referèndum polític perquè el poble de Catalunya decideixi el seu futur? No. No. Perquè nosaltres entenem que el poble de Catalunya hauria de decidir de la forma més normal, com la resta dels pobles del món, la resta dels estats del món, que són democràtics, hauria de poder fer un referèndum. I per fer un referèndum ens cal l'autorització per part del govern espanyol. Per què? Perquè ho diu la Constitució espanyola. Una norma que només dona les competències per autoritzar un referèndum al govern de l'Estat. Per tant, la llei de consultes es fa com a instrument de prevenció per si el govern diu no. En aquest cas, tindran un recurs legal per poder convocar una consulta. Nosaltres estem convençuts que el nostre govern tingui tots els recursos i totes les competències és la millor manera per ajudar els ciutadans de Catalunya. I com que som aquí per ajudar els ciutadans de Catalunya, continuarem defensant la independència. La secretària d'Esquerra Republicana va explicar que tenen previst anar al Congrés dels Diputats a principis d'any. Serà aleshores quan, amb totes les vies possibles sobre la taula, es decidirà si Catalunya pot fer o no un referèndum. Tot plegat amb l'objectiu d'esgotar totes les opcions abans d'actuar unilateralment.